Diu que 3.000 persones treballen aquí. Aquí es nota, eh? Mira la caixa, tu. Aquí comença a veure... Aviam. Cuita el règim. El règim. Hòstia, ara el somriure ja... Em dona ja molt més mal rotllo. Té un rotllo com que ells són tan grans i nosaltres som tan petits, no? Que dona el rotllo del poder. Pregunta, nosaltres el rei ens farà allò de venir-nos a veure? De venir-nos a veure, no. Però nosaltres ho hem de fer. Home, espero que no ho fem. I crec que no ho hem de fer. Constitució espanyola. Constitució espanyola. Preàmbul. Confederar un estado de derecho. I garantir la convivència democràtica. Dentro de la Constitución, ahí está. O sigui, han considerat un estado de derecho... Escolta, però no compleixen ni una. No. Ni establecen la justicia, la libertad y la seguridad, ni garantizan la convivencia democrática, ni consolidan derechos. Només en respecte no, no? La indissoluble unitat de la nació espanyola. 1978. Aquí hi ha algú que no quadra, eh? Els padres de l'estado. Llavors, les dues úniques vegades que s'ha intentat fer una república i demés, sabeu quina és la resposta, no? Un cop d'estat. Cop d'estat, jutges, presons i sang. Bueno, penya. Aquí bé, pa dentro. Respireu i vinga. Va. Bueno, doncs hem entrat, això no es pot fer, ja comencem a fer coses que no podem fer. Estressar, o sigui, atabalar a la dreta i estressar a l'esquerra, no? Si és que estàs, si és que els pots distingir. Bueno, o sigui, la meva dreta i la meva esquerra, deixem-ho així. No sé si és amb el rei en Jaume, o no sé on li hauríem de posar això. A veure, aquí, ingovernables. Ah, penseu penjar un poste? Sí. Molt bé. Som-hi, és a dir, hem vingut a fer tot això ingovernable fins que no ens garantiu els drets. Un missatge clar i senzill. Tampoc l'escoltaran, però bueno.